Durant el mes de setembre, el Centre d'Informació i Recurs per a les Dones va acollir l'exposició Et correspon, ens correspon, de la Creu Roja, que pretén fer un treball de sensibilització respecte de la corresponsabilitat i la igualtat d'oportunitats entre dones i homes al mercat laboral. Avui aquí l'aspecte principal d'aquesta exposició i d'aquest projecte es basa en la conciliació. La inauguració va ser el dia 7 de setembre i va comptar amb la presència de la senyora Francina Vila i Vall, regidora de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona, de la senyora Montse Gatell, presidenta de l'Institut Català de les Dones, i del senyor Josep Marquès, president de Creu Roja Catalunya. Bé, a banda de la situació conjuntural, que potser és més que conjuntural, perquè és semiestructural de la situació de la nostra societat, no hem de deixar de banda cada vegada més posar petits grans de sorra de sensibilitzar i que a nosaltres per fer-nos intentar canviar i els que comencen de veïnar de joves que vagin amb un pal amb una creixença diferent, que ja ho tinguin introduït tots aquests inputs en la humanitat. A través de l'INF Figures Gràfiques, aquesta exposició busca donar informació i generar debat respecte de la corresponsabilitat entre dones i homes en diverses àrees. Parteix de la base que la igualtat és una tasca que totes i tots hem d'assumir en diferents àmbits de la vida. El tema de la corresponsabilitat, ens parlem sovint, però com que és un tema que està molt en l'àmbit domèstic o quotidià de les persones, és molt difícil incidir. Per tant, jo el que vull destacar és que, de la manera que ho heu fet vosaltres, que és a través de l'humor, un humor doncs, que tothom hi pot accedir, tant d'homes com dones, com de diferents edats, doncs penso que és una manera molt intel·ligent de fer-nos reflexionar al voltant de la corresponsabilitat dels dos gèneres en aspectes com pot ser doncs, en l'àmbit domèstic o com pot ser en l'àmbit doncs, de la conciliació de l'àmbit familiar. I aquí doncs, és important també doncs, el paper de les empreses que tenim de facilitar aquest aspecte. Els temes que tracta són la conciliació de la vida personal, familiar i laboral en l'àmbit de la llar, el major percentatge d'abandonament del mercat laboral per part de les dones i les seves conseqüències, la corresponsabilitat de cadascun i cadascú de nosaltres perquè la conciliació sigui una realitat dia rere dia, el paper fonamental d'empreses amb les polítiques perquè la conciliació sigui una realitat i les solucions que estan en marxa i el seu desenvolupament. L'exposició finalment va ser presentada pel CIRI Creu Roja en la Mostra d'Associacions de Barcelona número 16 durant els dies 24 i 25 de setembre a la plaça de Catalunya amb motiu de la Mercè de Barcelona.